Cares de son, però sobretot d'il·lusió dels jugadors, tècnics i acompanyants de l'Associació Esportiva Ramassà, que aquest passat 7 de març van iniciar un viatge que els marcaria de per vida. Un viatge cap a Etiòpia per jugar a l'Estadi Nacional d'Addis Abeba davant del primer equip del país, el Sant George, vigent campió de Lliga i el cinquè millor equip del continent africà. Una aventura que va portar el Ramassà a fer més de 8.000 quilòmetres i enfrontar-se no només a un equip d'una qualitat molt superior, sinó a un país nou i a una experiència que pocs podien imaginar. Després de gairebé 12 hores de viatge, l'expedició arribaria a Addis Abeba cap a la una de la matinada. Primer pas, instal·lar-se a l'hotel, el National Hotel, que es convertiria en la seu d'operacions de l'equip. I un cop instal·lats, a descansar. El millor estava encara per arribar. L'endemà al matí, el dissabte 8 de març, el grup va començar la seva estada a Etiòpia amb una visita a les muntanyes de Toto, situades a 10 minuts en autobús de la capital. Allí el Ramassà va poder entrar en contacte per primera vegada amb la calidesa de la gent etíop. Fins i tot van poder improvisar un rondo amb uns nens que no van desaprofitar l'oportunitat de fer uns tocs amb un equip espanyol. I és que allí la Lliga Espanyola és seguida amb devoció. Arribats a l'hotel, dinar, migdiada i a pensar en l'entrenament de la tarda. La primera presa de contacte amb el camp on diumenge jugarien el partit. No sé si lo había dicho antes, tío, pero es un placer, de verdad, para mí, el compartir esta gran experiencia con vosotros. ¿Y por qué me molestan toda la cabeza? Y o iba a decir una cosa. Ahora, que un abrazo pa toda esta gente. ¡Ya se lo digo! ¡Rami! Bon humor i molta excitació. Això és el que es podia sentir a l'autobús del Ramassà de camí a l'Estadi Nacional d'Addis Abeba el dissabte a la tarda per realitzar l'únic entrenament de què disposaria l'equip a la seva estada al país. Els nervis s'havien instal·lat ja a la boca de l'estómac de tota l'expedició i en entrar al camp l'emoció gairebé no es podia reprimir. Els jugadors van poder gaudir una estona d'un partit de la pedrera del Sant George i veure in situ l'impressionant ambient a les graderies. Tothom volia assaborir cada instant d'aquella experiència. Per nosaltres, més que venint des de Barcelona i tal, és més una festa al futbol, no? Per part tant dels seguidors com per part del Ramassà. Nervis penso que poquets, perquè quasi bé que nosaltres sabem qui som, vale? A què venim, a gaudir d'una festa al futbol. Intentaré posar jo almenys personalment tot el que pugui, com els meus companys, però en un principi, vamos, o sigui, nervis poquets. O sigui, les sensacions són boníssimes. Una aventura que combinava futbol i amistat. I és que quatre jugadors vinguts a Madrid van unir-se al grup per reforçar l'equip de cara al partit. Per ells, era una experiència doble. La verdad que en cuanto nos lo propusieron fue una aventura que cualquiera se atreve a decir que no. Se junta la experiencia del fútbol con compañeros buenos de Madrid y de Barcelona, de vuestro equipo del Ramassà. Y la verdad que venir aquí, aparte del partido de fútbol, es una experiencia pues, como la que hemos tenido esta mañana, conociendo a esos niños que les sacas una sonrisa con cualquier cosa, que la verdad que nos va a marcar, la experiencia va a marcar. Domènec Jubany, encarregat de fer les funcions d'entrenador, ja que l'habitual no havia pogut viatjar, intentava serenar l'equip i pensar en com afrontar el partit de l'endemà. Important també aclimatar-se bé als 2.300 metres d'altitud en què jugava el partit, i sobretot controlar la sobreexcitació de jugar davant de més de 20.000 persones. A nivell, sobretot, de capacitat, em sembla bestial, probablement comparable amb qualsevol camp de segona B, tercera. I bé, veiem que hi ha la pista d'atletisme, cosa que de cara als jugadors crec que també estarà molt bé, perquè en el cas que hi hagi moltíssima gent, evidentment no tindran aquella pressió, no? Aquella sensació de que l'aficionat està tan sumament enganxat. I un cop acabat l'entrenament, els capitans, el delegat, l'entrenador i els representants institucionals van dirigir-se ràpidament al Sheraton per participar a una reunió tècnica amb el president de la Federació Etíop de Futbol, els quatre àrbitres FIFA i l'entrenador del Sant George. Una reunió cordial per decidir el número de canvis, les equipacions que portarien i els detalls més tècnics. Una reunió que va pujar els ànims i va posar punt i final a una jornada intensa. L'hora de la veritat havia arribat. Gracias.
El dia D, dia de partit, va passant un sospir, però quedarà per sempre el record de tota l'expedició. Al matí, els jugadors van intentar veure la cursa de dones amb motiu del Dia Internacional de la Dona, però el caos de tràfic d'Addis Abeba els va obligar a tornar a l'hotel. Estiraments i descans per afrontar el que havia de venir. Cap allà a les 2 de la tarda, l'autobús es va posar en marxa, escoltat per la policia per enfilar cap a l'estadi. L'ambient era una barreja de tensió, emoció, nervis i molta il·lusió. Un cop al camp, moments per ambientar-se i perdre la por escènica. D'entrada, poca gent a les grades, però a poc la cosa va anar canviant. Fins a 20.000, déu-n'hi-do. Maria Ayeste, el fisioterapeuta, peça clau de l'expedició, tenia feina. Tranquils, nois, tranquils. Estirem i fem-ho bé. 2 horetes prèvies al partit que van passar volant i que van desembocar en el sentit discurs del míster instants abans de saltar la gespa. En primer lugar, quiero que sepáis que soy vuestro fan número uno, ¿vale? Que hay que tener muchos cojones para venir aquí, a sabiendas de que esta gente son superiores, ¿vale? Física y técnicamente, por lo menos sobre el papel. Hoy es vuestro día. La gente que tenemos el honor de acompañaros en esta expedición, siempre os recordaremos como los héroes de Addis Abeba. Va ser l'espurna que va fer esclatar el vestidor del ramassà. Un últim detall, el crit de guerra. I ara sí, a per totes, a viure el somni, a viure el moment, a lluitar no per la victòria, sinó per recordar l'experiència per sempre. I el ramassà així ho va fer, jugant amb el cor i traient tot el seu futbol. Prova d'això és que el 70 només perdia per 1-0. Al final van caure per 6-0, però els jugadors van convertir-se en herois pel públic d'Addis Abeba. En donar la volta d'honor al camp agraint la presència de la gent, van fer-se gegants i van guanyar-se el cor d'Etiòpia.